El Centre d'Empreses Innovadores de les Borges ha acollit l'acte d'entrega de les olivines solidàries a una quinzena de pagesos i pageses del municipi que van patir els incendis i els aiguats de 2019 i principis del 20. L'acte se celebra després que la FECOL, Acudam, el Patronat Fira de les Garrigues i el Consistori Borgenc aconseguissin recaptar fons durant la Fira de l'Oli. Gràcies a això hem pogut aconseguir 1.300 olivines que hem pogut repartir per tota la comarca de les Garrigues. Tots els pobles de les Garrigues han pogut rebre aquestes olivines que han repartit entre els seus pagesos. El foc mos pensàvem que darrere del foc vingués la pluja, la neu i el vent, que no n'hi va haver prou amb el foc. El que ens va passar a finals de 2019, principis de 2020, i el que va provocar aquells temporals ens va preocupar molt i vam decidir participar-hi. Per tant, agraïts, contents d'estar amb vosaltres i amb tot el que us puguem donar a la mà per nosaltres mirarem de fer el que puguem per poder tirar endavant, perquè l'oli, com diu tots vosaltres, és l'or líquid i feu el millor oli del món. Que puguem replantar altra vegada aquestes oliveres que han caigut i que mantinguin la nostra típica olivera autòctona d'aquí de les Garrigues i puguem continuar fent oli any rere any.